La melmelada a la cuina és el títol del llibre que es va presentar aquest dilluns a la sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. Es tracta d'una obra que han elaborat conjuntament Bet Carbonell, Mireia Jordana i Nani Nolla. La idea del llibre és eh, precisament que ajudi a vendre les melmelades perquè en fem de molts tipus diferents, en fem unes de verdures especialment, que són molt bones, perquè hi ha molta gent que ens preguntava i com malament jo aquesta marmelada. I llavors la idea va ser doncs fer un llibre de receptes per cuinar amb marmelada, no per fer marmelada, sinó per cuinar amb la marmelada i és un ingredient més de cada una de les receptes. El llibre conté unes 160 receptes de l'ús de la melmelada en aperitius, esmorzars i berenars, primers plats, car, peix o postres. I és que han arribat a elaborar 62 tipus de melmelades i també alguna varietat de gelea. La pectina és l'espessant que marca la principal diferència entre les melmelades de fruita i les de verdura. El, per fer una melmelada és important en la melmelada tant la pectina com els sucres, com la fruita o la verdura. Llavors, les verdures, la majoria no tenen pectina, llavors les hi has d'afegir. És el que es passirà després la marmelada. La, la diferència és aquesta. Elaborar-les es elaboren igual, amb sucre. I afegeixes, fas una, una preparació prèvia, en algunes les escalives, per exemple, la pebrot és escalibat, algunes les sofregeixes, algunes les bulls, depèn. Uh -huh. I després afegeixes sucre i remenar, i, remenar, i no hi ha més. El, el, és el que aporta la fruita o la verdura a la marmelada que és diferent. No? L'acidesa, la pectina que tenen, l'aigua que tenen cada un d'aquests productes, el carabassó té molta aigua, per exemple, això ho has de tenir en compte a l'hora de fer la marmelada. Després de la presentació del llibre es va realitzar un tast de melmelades. L'activitat va estar organitzada per la Biblioteca Infant Pere amb la col·laboració del Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant.